Homo Sapiens, el podcast que demostra que l'ésser humà involuciona. Como tu vida mía, yo no encuentro en la tierra otra mujer, la he buscado en Namibia. Benvinguts i benvingudes a un nou capítol de Homo Sapiens, aquest capítol número 33, amb un matí fresc de gener, tot i que brilla el sol. Tu, Albert Sotillos, com estàs? Estic constipat. Sí? Em vaig fer PCR ahir, negatiu, per sort, perfecte. tot correcte. Cada Gràcies per l'aportació. Cada quan et fas PCRs? Quan? Cada quan et fas PCR? Sempre? Sí, t'has tot el dia fent PCR. Sempre que el Pedro Sánchez m'ho permet, em faig una PCR. Que és cada 2 dies. No. Quan toca. Ets un privilegiat. Bueno, PCRs o /test antígens. El que toqui, no? El que toqui. El que toqui. Què t'anava a dir? Per cert, setmana més freda de l'any. S'està notant. Sí? S'està notant. Jo porto dues dessuadores. No era conscient, no ho sabia. Com estem, Albert Herrero, per cert? Estem molt bé, amb capítols a YouTube cada setmana, Spotify i a iVoox tots. Tots. Per què? Perquè a Spotify només ens posen els 20 últims. Per tant, si voleu sentir els de la primera temporada, els estem anant pujant a poc a YouTube i a iVoox els teniu tots disponibles. Comencem, Albert? Comencem, Albert Herrero. Homo Sapiens, el teu podcast setmanal en català. Benvinguts, benvingudes al 33è episodi d'Homo Sapiens, l'únic podcast Covid negatiu Sempre. de Catalunya. Que te l'assegura. Testejats diàriament. Som aquest podcast que no li importa, no, el que està passant al nostre voltant. La gent està parlant que sí, Egoland, que si els Eslan, els premis Eslan, aquests de youtubers, cosa que ens podrien convidar l'any que ve ja. O sigui, per poder podrien, perquè estem a YouTube ara mateix. Per omplir una mica, saps? S'han quedat lliure 2 jocs, anem. Allà al fons de tot, amb una columna davant, encantadíssims. No vull dir-te, ara els youtubers, de fet som youtubers, sí. Ara mateix, si cotitzéssim, cotitzaríem igual que l'Auronplay, que el Willy Rex, o sigui... Estem dins del... Bueno, vam estar a Twitch, també. Twitch. Per tant, ja a nivell de boquín, de parlar, som el mateix. I al meu nivell, diguem, autoestima, jo em sento a l'altura dels més grans. És que a vegades els més grans estan molt malament, Poc se'n parla d'això, de la tristesa i la penúria que tenen. Cristiano Ronaldo és un infeliç, tothom ho sap. Està clar. Per sort, i per sort nosaltres... Un infeliç forrat de diners. Això està clar. Però és un infeliç. Per sort nosaltres preferim tenir menys vius però ser feliços. Sempre. Per això, mireu-nos però tampoc massa. No massa, perquè no volem si no, estar tristos. Ho deixarem per l'estrès, saps? De la fama. Exacte. Albert Herrero, avui és una setmana, diguem, ha sigut caòtica pels dos, molta feina. Però jo, Albert, he pogut gratar una mica del meu temps i portar-te un petit joc avui. M'has portat una petita... Un petit moment d'esplai. Una petita dinàmica, exacte. Em vas a dinamitzar aquest matí? Avui, Herrero, tu no has de fer res. Bueno. Et disfresses de... Ara mateix torna Albert Sotillos Monito. Torno a les meves arrels. Et disfressaràs? No. Vaja. I avui et proposo un joc. Vull que escollis un dels 3 temes que et porto aquí a l'estudi i vull que, mitjançant la teva decisió, tu escollis el destí d'aquest episodi. És un triar la teva història? Bueno, no sé ben bé què és això, la veritat. Vale, puc triar. Primer tema a parlar avui. Què està passant amb les sèries de tarda turques? Què no està passant? Què no està passant, no? Potser també? Exacte. Segon tema. Un nen mor ofegat mentre menjava panetone. Tercer tema. Això podríem dir que és crims. Tercer tema. Com està afectant la inflació al nostre dia a dia? Crec que tirant-me cap al meu endins, el que més em tira és les sèries turques. O sigui, necessito... Perquè he tingut una mica d'informació, he vist a les notícies el fenomen d'un tio
turco que va venir com a Espanya i la penya flipant. Per tant, opció 1, sèries turques. Albert Herrero, la teva opció final és sèries turques? Sí. Comencem. Doncs, Albert Herrero, abans de començar, et poso un context i també als nostres espectadors i oients. Sisplau, aterra'ns. Jo, a les tardes, poso la tele i només veig gent turca. Quina tele poses tu, tio? Bueno, o sigui, fas el típic zapping Sí. i és full turco, o sigui, només a Turquia. Sí, falta només que les lletres de la tele ja em surtin en turco. Llavors, la cosa està en que jo he vist que les televisions espanyoles han renunciat totalment al talent dels actors i les actrius del país, Sí. renuncien a invertir més en el tema cinematogràfic i aposten per sèries turques. Ara mateix està de moda la sèrie Antena 3 de 3 de la tarda a 5 de la tarda, Tierra Amarga, que m'he informat i és una sèrie que comença amb un abús sexual i un crim que destrossen la idíl·lica vida de dos enamorats que Turcs. viuen a Estambul. A Istanbul. Vale. Sí. Doncs a partir d'aquí, context dur. Molt dur. Context també et diré. Per ser Estambul em sembla inclús suau. Han passat moltes coses a Istanbul, no? Exacte. Crec que és una cosa que, mira, al final el pa de cada dia, El pa de cada dia. el d'aquest país. Vale. La cosa està en que cada dia se foten episodis com a xurros. O sigui, allò no para. La maquinària turca no para. No para. La locomotora ara mateix ha deixat enrere Colòmbia, ha deixat enrere Pasión de Gavilanes. Pasión de Ens oblidem ja, Gavilanes, ens oblidem. El cuerpo del deseo, que jo me les he vist amb la meva àvia. Moments moments que recordaré de passar a casa i tragar-me el Pasión de Gavilanes amb la seva sintonia famosíssima. Famosíssim. ¿Quién es ese hombre? Que me mira y me desnuda. Que la podríem posar de fet de final d'episodi. Seria M'agrada, bonic. Seria m'agrada. bonic. Doncs això, bàsicament, les sèries tracten d'amor tot el dia. Tot el dia és amor. Que tot el dia és amor. O sigui, Amor, però quin tipus d'amor? Amor xungo, no? Una mica? amor romàntic. Amor romàntic, a més, amor amb maltractaments, amb infidelitat. O sigui, és molt turbio. És pura molt turco. És molt turca la Representa història. la realitat de Turquia, no? Bàsicament. Representa la realitat de Turquia. És Turquia, el dia a dia de Turquia és aquella Exacte. sèrie. I a més, no cal viatjar. jo me l'he vist en versió espanyola, diguem, Home, a veure, traduïda. vaya huevos, mirar-t'ho en turco, també. Clar, jo, pel que veig, els actors actuen bastant malament. Clar, que és difícil valorar-ho si no la veig en versió original. Ho podries intentar. Crec que la setmana que ve provaré versió original i intentaré seguir el fil argumental. O sigui, vull intentar, més o menys, entar-me de com va la història. Els personatges, no? Exacte. Vale. Del desenvolupament dels personatges. Esforç difícil, eh? Bueno, s'ha d'intentar. Herrero, et sonen les sèries turques? Em sonen algunes, però és que Tierra Amarga no. Tierra Amarga no et sona. Terra Amarga. Terra Amarga que podria ser una producció catalana, perfectament. Em recorda molt d'Àngel Guimarà. produïda per Àngel Llàcer. Àngel Llàcer. Bueno, és que clar, fa terra baixa. No, però em recorda molt el nom de la pel·lícula aquella de Pa Negre. Sí, Oh, Terra Amarga. és un concepte com molt ampli. Terra Amarga, una nova pel·lícula al Festival de Sitges, es va presentar, molts premis Sí, i ha anat... és de por, Bueno, perquè és que Terra Amarga, és que... No, Terra Amarga fa por. Fa por, Fa por. La cosa està en que em ve una reflexió al cap, no? I és què està passant amb aquests productors catalans i espanyols, no? Que han deixat de banda les típiques sèries d'Antena 3. És que sí, és d'Antena Què està passant amb 3. aquestes sèries que Molt dolenta. els adolescents morien? Que mataven per tocar el Mario Casas, per veure el Maxi Iglesias, Ja no tenim a la Mario Úrsula Casas. Corberó. Ja s'han anat. S'estan abolint. Què està passant amb aquelles sèries on Mario Casas i Blanca Suárez sortien a cada una d'elles? Sortien a cada sèrie que es produïa. Aliar-se, no? Bàsicament era sempre aliar-se i fenòmens paranormals. I heroi, no? Un moment I heroi. molta droga. Moment I molta heroic. droga. Una falsa joventut Exacte. d'un tio de 20 llargs fent que té 21. I mamadíssima, a més, sempre. Clar, és que... on ha deixat... No sé, no sé on sembla tan millor, també t'he de dir, amb les sèries turques, no sé si sembla tan millor. Però on estem anant? O sigui, on hem deixat aquell física o química, no?
s'ha O quedat... aquell internado, o aquell hospital central. Hòstia, a veure. On estan? Hospital Central duríssim, Això no sé ni quina és. Em sona, em vol sonar Hospital Central. Ojo, que hi ha una sèrie... Creus que va d'hospital, Herrero? O sea, Si no, podem anar per aquí? Deu haver algo d'hospital. Però hi ha una a la televisió espanyola Sí. que és Servir també... i proteger. És aquesta? No. La de... Vale, pues ja està. Però hi ha una que és com metge, són metges, i llavors és com si fos una sèrie a una consulta. Hòstia. I a part d'atendre els pacients i tipus Doctor House, es lien també entre ells, saps? I han fet una subtrama que ha passat de ser una sèrie mínimament divulgativa, on miraven com fer els primers auxilis, com una intervenció, la recuperació d'una persona amputada, coses així, A ser quasi bé pornografia. a ser una anatomia de gai. I per què? Perquè el públic demana carn. El públic demana llesques. Jo veig que aquest impàs entre sèries espanyoles i sèries turques és degut a que hay apoyo, sí, hay apoyo, però falta talent. És que saps què passa? Hi ha un lobby molt gran que és el tema dels injertos de cabell. És que aquí anava, Herrero, aquí anava. Aquí anaves? Endavant. M'has mirat el guió? No. Però és que, a veure, està passant. Està passant. Abans hem entrat tema implants, que és un tema delicat, sempre. L'única companyia de televisió, com es diu? Companyia no, com es diu? Cadena. L'única cadena de televisió que no s'ha venut els diners, El lobby els turc. petrodòlars turcos és TV3. TV3 s'ha mantingut fidel als programes que ha fet tota la vida. A la traca. 30 minuts i sense ficció. No fallen. No falla. Portem 20 anys amb aquests programes De fet, i seguirem 20 anys més. el proper sense ficció és sobre les sèries turques. Llavors, jo crec, el que dius tu, que Turquia ens està implementant de forma subliminal Cavalleres. cavalleres. Els actors tots tenen una melena, tots tenen una cavallera de lleó Desgraciats. i un pechamen. O sigui, També i un pèl. fan injertos toràcics. Un pèl, exacte, d'aquest triangle de la zona del pit. Un triangle falocèntric, no?, que et convida a descobrir aquells pectorals que també suposo que deuen ser falsos. Implants de I pectorals. al final pensa que és un lobby, això. O sigui, Turquia El PIB de Turquia depèn de l'injertos de cabell. llavors, la meva cosa és fins a quin punt la gent espanyola va a Turquia per les sèries turques. A poc a poc. Jo crec que el sense ficció que et comentava de TV3, jo crec que indagaran sobre això perquè és subliminal, molt subliminal. És com el somni americà, saps? Que et colen. El somni turc és tenir cabell. Hi ha molta gent que no No és té cabell. enamorar-te. No. T'ho disfressen. Però per què? Perquè tota l'estona enfoquen a aquella melena i t'ho fiquen dins del cap de forma sutil. I tu, després, potser estàs bé, però voldràs cavallera. I no sé qui collons va ser, el turco o la turca, Visionari. que va veure un nicho de mercat a 20 anys vista, potser, Sí, i va dir, govern de Turquia, deixem els kurds, saps? Deixem les guerres, mantenim la dictadura, tot el que vulguis. Això dona igual, però hem de treballar sobre els implants Totalment. de cabell, perquè és el futur. És el Silicon Valley del cabell, ara mateix. No, Istanbul. És el paraís. És la Ítaca dels calbs, no? La cosa està en que m'he informat de quan costa un implant a Turquia. M'he informat. 2.000 euros. Tot pagat? Tot pagat. Vols? Allotjament? És que aquí està la cosa. Que aquests 2.000 euros inclouen també una experiència cultural. Uau, O sigui, inclouen una immersió cultural què més volem? És que què més volem? als Turquia? carrerons de Turquia, Què més volem? a la Old Turquia, a l'antiga Turquia. Inclou que robin també el passaport, no?, i la cartera. Exacte. Que bé. A més, és molt famós veure vídeos de gent calva, no, gent Alopècica. alopècica, amb implants, tots amb gasetes per aquí al cap, fent turisme per Turquia, o sigui, i a salut, o sigui, entre ells, de fet, hi ha nínxols de gent Hi ha bars, no? alopècica Hi ha bars. que es coneixen, que inclús formen amistats. Hi ha entre foros, foro calvos.com és el foro més conegut.
Foro ben descabeza també, per saber tema com les gases i tot això. Difícil, no?, la cura del cabell, d'aquestes ferides, complicat, no? Complicat. A nivell... No ho sé. Des del punt de... Ara canviem de registre, a nivell clínic, No sé, jo crec que... és fotut o què? Jo Hi ha una infecció o jo alguna crec que fa molt de mal els primers dies. Però bueno, al final és qüestió de valorar, no? El que guanyes i el que perds. Potser 5 Més dies cabell de no dolor... parlaràs. Bueno, Bueno, però és que tot sortim malament. és que... És com les sèries turques, que sí, que acaba bé, però... No, que la sèrie turca comença bé, s'enamoren, però de cop, violació. De cop, maten a la mare. Però és que és duríssim. Aquests referents turcs ens estan... I a més el pitjor és que hi ha algun personatge calb, Sí. alopècic, Que fa de dolent? no fa de dolent, sinó que Mor. fa de solterón. O sigui, és evident, és claríssim, Ens l'estan colant. Ens l'estan colant. Ens l'estan colant. i sobretot el nínxol de gent gran, de gent de 60 cap amunt, Que surt a la sèrie? O... no, que veu, que és espectadora d'aquest tipus de programes, doncs Avorrit. està caient a la trampa. I Homo Sapiens obre els ulls a aquesta gent. Vols enviar un missatge a les masses? No, o sigui, no, és que no. Ja està, no segueixis. No No. segueixis. Seguim. Doncs Albert Herrero, gràcies per oferir-me aquest espai per És tot teu. És no, teu, per realment obrir-me realment és teu. i poder dir una cosa que em preocupa, que són les sèries turques És important reflexionar. i aquesta reconquista, aquesta reconquista És Terra Santa ara mateix. És Terra Santa. La nova Terra Santa, no, Turquia? i jo crec que a més aquests tipus de sèries han vingut per quedar-se, han vingut per establir-se durant tranquil·lament 20 anys. Desconfieu. Desconfieu. Missatge a les masses. Desconfieu. No dels turcs, no. De les sèries turques. Que no és el mateix. Doncs jo també et volia portar una reflexió. No té res a veure amb Turquia, no té res a veure amb alopècia, sinó que ahir vaig presenciar una imatge. Va ser un clip, realment va ser un clip, perquè no capto jo els meus ulls no fan fotografies, fan vídeos, saps? És una imatge en constant, no sé si m'entens. Pots ser captura pantalla amb els teus ulls? No ho he aconseguit. Vale. No, Hòstia, ho he saps què m'ha passat l'altre dia? I vaig pensar-ho, Què? Em vaig tirar. Vaig fer un esternut i un pet a la vegada. I vaig pensar, això d'aquí serà captura del mòbil, saps? En plan, capturita. La cosa va ser... No, només va ser simultània a la vegada, Ara, en aquell moment, O sigui, va haver una descompressió al teu cos, totalment. que et vas comprimir, no? Totalment. I o sigui, a poc et vas tornar a inflar. La panxa em va fer el buit Vas implosionar. i ara a poc a poc estic recuperant aquest... Bueno, diguem, el que ve ser el to normal de l'abdomen. Va ser... Anava tot quadrat, va sortir a la vegada, o a l'estornut de la Va ser- potència que tenia i la contracció que va produir als teus abdòmens va tenir que compensar. És com un coet, saps? Quan va cap L'esternut amunt i va ser tira fort, l'esternut va ser bastant fort, el que dius tu, llavors va haver-hi una relaxació d'esfínters sense cap mena de... curta, perquè no va ser acompanyada de... Hòstia, és que si et quedes de a sobre, femta. si et quedes... Però, Cagar-se a sobre estornudant, si algú li ha passat, sisplau, ho comparteixi, però... no en riem. No, però que s'ho faci mirar. Pues bueno, perdona per aquesta No, és que intervenció meva. ara no m'interessa el que anava a dir, perquè ara, parlant d'estornuts, jo ara a la feina vaig amb mascareta, ja ho vam parlar-ho, Ja tocava. ja tocava. Hi ha gent que segueix anant sense, Perquè s'ha passat la Em dona cinquena... igual. O sigui, em dona igual. vas estar la cinquena onada del Covid sense mascareta a la feina. Vaig estar sosfejant la cinquena onada. I porto mascareta i pels matins pues, t'aixeques, jo m'aixeco normalment amb una mica de flemes, una mica de mocs. Sí. Moc matiner. El típic moc que has de rascar, no? Moc I tirar-lo a la matiner, pica, que t'aixeques una... a l'aigüera. que és com vòmit, no gairebé, rotllo. I a vegades inclús ve acompanyat d'arcada. D'alguna nàusea, no? Bueno, una mica d'aigua i ja està. I tot solucionat. Moques i... Bueno, estava a la feina, havia anat ràpid, i vaig estornudar i em va propulsar directament un perdigó de moc que va sortir des de la meva gola. A la pantalla. No, perquè portava la mascareta. Però imagina't si arribo a portar... Si no l'arribo a portar com la gent... Ara tinc por estornudar sense mascareta. No, perquè per poc que surti un... Però allò és... O sigui, per començar, que és
tremendament fastigós. Vaig tenir que anar al lavabo, treure'm la mascareta, retirar I girar-la. retirar el perdigó i tornar-la a posar, sent conscient de que que jo podia haver ferit algú. Totalment. És per això sempre que s'estornuda la gent la mà o mascaretes. O colze, ara. Buah, és que el colze ho tires allà i no te'n recordes. I deixes el vas així, després com pots, no. Fa allò, fa moc, el moc fa Et fa taleta. pegamento i medio i ja se t'emporta la pell. Bueno, la reflexió que et volia portar era una cosa que em va passar sorprenentment divendres, al vespre, 10 de la nit, horari molt lúdic, molt lúdic d'un divendres, no hi havia molta gent, feia rasca, estava tornant a casa amb el bicing i anava jo per la meva avinguda, a l'esquerra hi havia un banc i vaig veure una estampa que em va fer un flashback, va ser un flashback. Vaig veure Sorprèn-me. 2 joves, un noi i una noia, el noi assegut al banc, la noia asseguda sobre el noi, els dos mirant. Que era, el banc era unipersonal o banc gran. multipersonal? Multipersonal, pluriopcions, o sigui que no hi havia cap problema perquè s'assegués al costat. Es podien de fet estirar els dos. Es podien de fet posar còmodament i mantenir una conversació, Però van optar, no? però van optar perquè ella es posés a sobre, agafés una postura que el seu cos dibuixava uns 60 graus, és a dir, que estava inclinada cap endavant, gairebé 45 podíem dir, i jo Aquí l'esquena pateix, 45 graus ja. anava amb la bici i vaig passar com per davant i no vaig poder evitar veure que la noia s'estava movent. Oi, chicos. Que la noia estava fent una mena de vibració, vaivent, twerk estàtic. El que vaig veure va ser petting. En tota regla. Petting en tota regla. Ho dic fluixet perquè em va fer vergonya. Perquè no volem que ens censurin el podcast. I vaig pensar, s'està perdent el petting, Albert Sotillos? S'està perdent el petting amb la situació de confinament, amb la pèrdua de l'oci nocturn? S'està perdent i la gent necessita rastregar-se en un banc públic a les 10 de la nit un divendres? Respon? Respon-me, sisplau, com a expert en petting. Et vull respondre, però et vull preguntar una pregunta després. O sigui, tu ara mateix... Tinc contrapregunta, que ho sàpiguis. Vale, vinga, dispara, a veure No, el petting. la resposta, s'està perdent el petting com a tal, sí? La resposta és afirmativa, sí? Està en recessió. Sí. No està mort encara. No està mort. Vale. És una cultura, no està morta. No està morta, està adormida. Està poc subvencionada. La cosa està en que s'està perdent. Imagino que aquests dos joves aprofitaven aquestes poques hores abans del toc de queda Aquesta finestra que li permetia de 10 a 1. ereccional, podríem dir, on el desig entra com els rajos de sol Exacte. i reguen, en aquest cas, les gònades, generant plaer. Tant d'ell com d'ella. La cosa s'està perdent, sí. Què podem fer per arreglar-ho? Doncs que més joves surtin al carrer i faci petting. Sí, la solució és aquesta. Estic d'acord. És sortir al carrer, a més, no fer-ho a casa, al menjador. Establiria llocs, establiria espais. A Montjuïc, tothom a Montjuïc, a fer petting. No ens jutgem? Ens amaguem darrere un xareto, perquè tampoc és molt agradable. A veure, és que estàs barrejant coses. O sigui, jo el que vaig veure Però no demano sexe, no estem demanant sexe aquí. Vaig veure dos adolescents fent aquell petting, aquell... És que va ser res, un moment va ser com veure allà i passar i veure com una mica de xaps amb el ravell, amb l'ull, amb la part aquesta de l'ull, veure una mica i dir, què cojones acabo de veure? I vaig pensar, em queda lluny això, Albert, ens està quedant lluny això. Mira... Quan fa que no fas petting? No respondré aquesta pregunta, però et respondré al petting. Vale. Canvio la pregunta, ja que no me la respons. Trobes a faltar el petting? El petting, mira, l'ésser humà... Perdó, els éssers vius, que no l'ésser humà, els éssers vius, sí. Tenen 3 funcions vitals. Vale, 4. 3. No són 4. Segons la biologia, 3. Vale. Nutrició. Segons que l'altre, 4. Nutrició. Vale. Relació. Sí. Relació com estem fent ara. Encantat. Reproducció. Vale. Però Homo sapiens inclou una més.
necessitat elemental, bàsica d'un ésser viu, Digue-ho ben alt. el petting. És imprescindible com a éssers El humà. plaer a través de la fricció, Exacte, del roce, totalment. del caliu, de que surtin fins i tot boletes en aquell pantaló, del roce que li fotis. Sempre que sigui consensuat, estem a favor del petting. Des de Homo Sapiens apostem pel No sé petting si com a era filosofia de vida directament. No puc saber si ha consensuat, jo vaig veure allà, Suposem que sí, esperem que sí. esperem que sí. La cosa és, em sorprèn que tu no, com a home, bueno, com a home no, sinó com a persona pícara, com a persona juganera que ets, Jo que no, a més, tu anant amb velocitat amb el bicing, que no parés. que no piquessis el timbre, Ai. que no fessis per incomodar. El cunyau, no? Una mica el cunyau. Iepa! Així no? Iros a un hotel! No, home, no. Jo crec que el timbre és molt sutil, perquè, bueno, és per toc d'atenció, o sigui... Guinyito, no? No, és perquè no se li diuen que hi ha gent al carrer i que no poden passar del petting. Però que, A la via pública. Que el betting poden seguir, no? Poden seguir. Però no s'animin. Doncs la cosa és que quan tu has dit abans que et feia nostàlgia aquesta situació... No és nostàlgia, és que vaig Bueno, veure... ho has dit, de fet. No he dit de això. fet, Està gravat, oients, però no... retrocediu 10 minuts o 5 minuts Ala. i busqueu la paraula nostàlgia. Jo no he dit nostàlgia, he dit que he vist allò i he pensat, ens estem fent grans? M'estàs manipulant les paraules? Ho respecto. Ens estem fent grans? Home, està No clar estem que, fart- no estem està farts de clar, petting, no? està clar que el temps... El petting es pot fer a qualsevol edat? Perquè, a veure, hi ha limitacions físiques. El tema de en aquest cas, la cintura, el coxis, té limitacions. A partir de certa edat, allò no gira com sempre. Però tu penses en un petting massa sexual. O sigui, hi ha gent que només el contacte ja és suficient, no? Contacte i fricció. Ha d'haver-hi fricció. Ha d'haver-hi un moviment repetitiu. Ha d'haver-hi una generació d'energia, no? O sigui, un desgast d'energia. Ha d'haver-hi una transferència Ha d'energia. d'haver-hi un gas de calories. Ha de passar l'energia d'energia mecànica a energia calorífica. Per la Totalment. fricció. Tèrmica, no? En aquest cas. Doncs ja està, jo et volia plantejar aquesta reflexió. Per tant, confinaments no, petting sí. Petting sempre. Homo Sapiens, fins aquí aquest episodi que ha començat raro, ha començat estrany, una mica turc. una mica turc, Ojo l'expressió I ha de pillar-se evolucionat. una turca, No hem parlat. que té doble sentit, entenc. Pots continuar. Té el sentit, diguem, Jo crec que t'ho ho entès, d'alcohol, d'alcoholisme, i després, si traduïm a la sèrie de Tierra Amarga, doncs potser pillar-se una turca, doncs ja ens imaginem, exacte. És anar més enllà del petting, no pot ser. Sí, gràcies a Bertolero per aportar aquesta picantor a aquest episodi d'avui. Gràcies per també poder incitar a que els nostres espectadors doncs ara apaguin els seus telèfons i canviïn la plataforma vermella per la plataforma taronja. Què és? Up. Gràcies a Bertolero per calentar aquest... Bueno, per crear un clima, diguem, per crear un clima, Albert Herrero, gràcies. D'aclimatar, no? Una mica. Exacte. Us deixem amb una cançó que hem dit que la posaríem avui. Avui ho hem promès i estarà aquí. Avui s'ha dit. Cançó clàssica referent en el món country llatinoamericà. Albert Herrero, la cançó que ens portes és... ¿Quién es ese hombre? Bueno, no sé si es así el título, pero nos lo inventem. ¿Quién es ese hombre que me mira y me desnuda? Homo Sapiens, ens veiem la setmana que ve amb més episodis a iVoox, Spotify, YouTube i... On més, on vulguis i on vulgueu. A una sèrie turca no. Segur que no. Ens veiem la setmana que ve. No penseu massa. Y por eso yo pregunto, ¿quién es ese hombre que me mira y me desnuda? Una fiera inquieta que me da mil vueltas y me hace temblar, pero me hace sentir mujer. Nadie me lo quita, siempre seré yo su dueña.
se muere por aquí.